Els articles al i la s'apostrofen, és a dir, elideixen la seva vocal i passen a ser una L amb apòstrof quan són davant de paraules que comencen per vocal o per una H muda seguida de vocal. Aquests són alguns exemples en què l'article masculí al i el femení la s'apostrofen. Però, alerta, l'article la no sempre s'apostrofa. No ho fa davant d'una i o una u àtona. I per això, per exemple, hem de dir la idea, la il·lusió o la unió. Explicat d'una altra manera, cada cop que tinguis una paraula femenina que comença per i o u, amb una h o no al davant, com ara illa, pregunta't si aquesta i o u és tònica o àtona. Si és tònica, illa. Fixa't que és la síl·laba que pronunciem amb més força, llavors hi apostrofarem l'article. Un exemple amb u. Ungla. La u és tònica, per tant, l'apostrofem. Si en canvi la i o la u inicial és àtona, diem injecció. Fixa't que la i és àtona perquè la síl·laba tònica és a l'última posició. Llavors no podem apostrofar l'article. O el mateix amb universitat. La u és àtona, per tant, la universitat. Vegem ara altres situacions on cal apostrofar els articles. Davant d'acrònims i de sigles, sempre respectant la norma que acabem d'esmentar. Davant de sigles que en pronunciar-les comencen per un so vocàlic, encara que la primera lletra sigui una consonant, com l'NBA. Davant de xifres que també pronunciem amb un so vocàlic inicial, com l'1 o l'11. Davant de paraules que comencen per S seguida de consonant, perquè hi afegim una vocal de suport a la pronunciació, com l'espa, però només si són masculines. Si són femenines, com la Scala de Milà, no apostrofarem l'article. Si apostrofarem davant de cometes i, per últim, davant de les sigles dels punts cardinals. Al contrari, no apostrofarem el i la en aquestes situacions. Davant de mots que comencen per diftong creixent, perquè la i o la u inicials no sonen com a vocals, com ara el iogurt o la hiena. Davant de paraules, normalment d'origen estranger, que comencen per una H aspirada, perquè es tracta d'un so consonàntic, com el hawaià o la jaima. Davant de les lletres i els noms de les lletres, la A, la E, la S. Per tradició, deixarem la davant d'aquestes 4 paraules, la una, referint-nos a l'hora, la ira, la host i la haia. Tampoc no apostrofem quan emprem una paraula amb un valor metalingüístic, ni, com a norma general, davant de símbols. Els articles personals an i na també s'apostrofen i ho fan seguint les mateixes normes que els articles definits a l'ila. Per tant, encara que no sigui habitual a molts parlants de Catalunya, podem dir n'Enric, n'Oriol, n'Helena, n'Ingrid o n'Úrsula. Però, atenció, no apostrofarem l'article en noms femenins que comencen per i o u àtona, com ara na Isabel, na Irene o na Urgell. I això és tot per avui. Moltes gràcies per seguir-nos i fins al proper vídeo.